viatge per contar-vos tot el que va passar en la visita del papa, una visita espectacular, li van posar hasta aire condicionat pel carrer, això ho sabíeu? Això és de veres, li van posar aire condicionat pel carrer perquè estiguera fresquet, estic fresquito, Senyores i senyors, el papa, a veure com era, si l'anterior era una cosa així, Este té un altre estil, este seria... La boqueta torta. Els ulls ahí. Benedicite tutti Valenza. Benito Valenza. Que no ho pot evitar, se li va la mà. Valencià! El papa, al final, pues li he pillat carinyo, a este tio també. És un papa cachondo, que va molt de viatge també, li agrada viatjar. Últimament va tot de blanc i porta, no s'ho fixat, porta sabatetes roges de xarol. L'altre dia el vaig veure jo. Jo anava tot de blanc, però portava sabatetes roges. De xarol, totes lluentes. I jo va dir, coqueto! Grazie, coqueto! És un papa... Hòstia, feu memòria. Una de les primeres declaracions del papa, quan el van fer papa, quina va ser? Pregúntame quina. A veure, feu memòria. Recordeu allò de l'islam, que hi havia molt de folló, que van haver unes caricatures i que hi havia... la cosa estava molt calenta? Doncs el papa, amb tot el jaleo, va eixir i va dir això. Una de les primeres coses que va dir... El Islam es la violencia, mormierdas. Això va dir el papa. Me diu, hombre Benedicto, ahí, llevando la paz a los pueblos. El Islam es la violencia. I després d'aquelles declaracions, con dos cojones, se'n va de viatge. On se'n va de viatge? Preguntó-me, on? A Turquia. El papa se'n va anar a Turquia, que els turcs no s'ho podien ni creure. Els turcs van dir, no me joda que viene papa. Viene papa. ¿Por qué tiene que venir papá? Papá viene aquí a Turquía, ¿por qué tiene que venir a Turquía? ¿Usted viste lo que he dicho? ¿Por qué tiene que no venga? ¿Por qué no venga? Papá, ¿por qué tiene? No, que no venga. No, aquí no venga. Tiene que venir papá. Bueno, pues déjenme que lo mate. Yo lo mato. El papa, mireu que bonic això, com a colofó. El papa va arribar a València. Va baixar de l'avió i com li encanten els gorrets, a que sí? Recordeu allò del tricorni i tot això? I va fer un homenatge als valencians. Mireu quin homenatge més bonico. Això ho he vist jo a la tele, El papa va eixir a l'aeroport de Manises, així. Qui estava en les escaletes? Qui estava la primera allí, en les escaletes? Rita. Rita el va veure i va dir, «Hombre! Benedicto!» I el papa només va poder fer això. ¡Sal del cuerpo de esa mujer! ¡Yo te lo ordeno, sal! I amb aquesta tonteria dono per tancat el meu record de la visita del papa a València. Moltes gràcies.